Ferreries ha tornat a ser aquest cap de setmana punt d'intercanvi entre la població i els productors en una fira que té un objectiu principal: posar en valor la feina dels forns i les empreses locals per mantenir l'elaboració de pa fresc i els seus acompanyants tradicionals. De pa n'hi havia de tota mena, des del blanc, els de llavors, xia, espelta o blat de xeixa. De tantes varietats com gustos. Sol menjar coca blanca, que és un pa que fan aquí, aposta amb poca sal. Pa jo solec variar bastant. Més bé esbelta o... Ara està més de moda això. En aquesta paradeta servien llet espessa. S'elabora amb el brossat. L'únic secret és que en sortir de la caldera no se l'escorre. El sucre i la canyella fan la resta de la feina. Les fires aquí de Menorca, mos agrada dur cap producte que és molt típic i més conegut a Ciutadella, a la banda de Ciutadella. I mos agrada presentar cap producte perquè la gent el torni a conèixer i torni a gaudir de cap producte. Entre els forners preocupa l'encariment del preu de l'oli vegetal i del blat com a conseqüència de la guerra d'Ucraïna. La farina i altres elements, el oli de girassol, que també, i després el tema del fuel. Nosaltres emprem gasoil, emprem electricitat, les furgonetes departeixen i tots són gastos que van encarint. Un cèntim d'aquí un d'allà cap de mes o cap de setmanes, molt de dues. També els pagesos temen que el conflicte armat entre Rússia i Ucraïna acabi desembocant en una pujada de preus del cereal i del pinso. Es pienso tot. Ferments, tot. Com us està pujant molt, però bueno, que empatgem. El secret de l'èxit de la fira, un mix imbatible de pa fresc, rebosteria típica de Menorca i bons embotits.